Mida com l'APM, Laura Barroso. Exacte. Com que anem molt amb el coet al cul, potser que anem per feina. Anem per feina. Foli, canya, Eric. Més vaixells de guerra amb motiu d'acabar amb la pirateria. No sé si us sonen uns tals vikings. No. Sí. Amics de Martí. Han fet una sèrie. Amics no parents. Parents. Tenim un programa tan familiar que ja tenim els amics i els parents d'en Martí, de les nostres famílies i de tothom. Efectivament. Ja ens sentim part de la història d'Europa, em sembla. Sí. Som la història. El pitjor de tot és que és tot mentida. O sigui... Tant se val, ens ho creiem. No tinc familiars a més de 200 quilòmetres d'aquí, de veritat. Però... Escolteu, no hem tingut precisament un mes tranquil pel que fa als problemes tècnics. S'ha pres un vídeo on hi apareixia una persona que suposo que coneixeu tothom, que és l'Ed Sheeran, que és aquest que sonarà a fons. Venia d'Anglaterra. Una hora tard, no? Això és com els canaris. Doncs el mateix delay que teníem ara amb els nostres companys el vam tenir aquell dia amb Ed Sheeran i no va ser això només. Un vídeo que veurem de seguida, que és molt breu, i que vull que escolteu atentament, sisplau. Ara arriba. Que va tocant el de la mànega. I doncs bé, això, que de vegades no sabem què passa. Jo crec que d'aquí Però és al el control directe. hi ha com una hora de delay i el nostre tècnic de vegades l'estressem una mica. A mi hi ha un clima diferent, he de dir. Exacte. Són bastant gruixudes, que això Exacte. també tampoc ajuda. Però no volia acabar sense posar-vos un tall i que em digueu a què us recorda. Aviam, jo el que porto és greu. O sigui, és gravíssim. No esperava menys a tu. És gravíssim. També us haig de dir, quan no he portat coses greus jo? No em digueu? A veure, si us plau, digueu-me. Sí, no em digueu, digueu-me. Jo sóc molt tartamut, no em demaneu més coses i vaig molt nerviós. Vaig més enllà. Jo, en el moment que ho sentia, em va venir al cap el és gravíssim, eh? És que és gravíssim. molt greu. Quan vulgueu, recupereu-lo perquè tornareu a sentir l'és Això gravíssim. no, la història era gravíssima. No recordo de què parlava, Però però segur era que ho gravíssim, era, segur. exacte.